Avui perfectament podria haver estat l'últim diumenge autonòmic si no fos perquè els partits independentistes amb representació parlamentària segueixen instal·lats en què no tenim ni la legitimitat ni la fortalesa per ser independents. És igual que haguem demostrat aquesta legitimitat una vegada i una altra a les urnes amb un resultat d'un volum de població independentista superior al dels votants que volen mantenir-se en l'statu quo. El 2012, el 9-N, el 2015 amb les eleccions plebiscitàries, el 2017 amb el referèndum de l'1 d'octubre, a les eleccions convocades pel 155, i és igual que haguem tingut la fortalesa per celebrar un referèndum que totes les forces de l'Estat es van conjurar per impedir i no van poder. Els partits polítics que tenen per raó de ser gestionar tot el poder disponible en el sistema polític que els toqui transitar i així legitimar-lo, necessiten arguments electorals que neguin aquesta realitat per poder seguir circulant en una pista paral·lela com si no passés res, sense xocar-hi. Per això magnifiquen una repressió que resulta ridícula comparada amb la dels nostres avantpassats i que d'aquesta manera demostra que el cost d'imposar-s'hi també és molt menor. Per això diuen que hem de ser més, referint-se als escons del partit de qui ho diu en cada moment, evidentment. Per això diuen que hem de seguir votant i votant en eleccions autonòmiques, en eleccions generals, en eleccions europees, en eleccions a l'AP del Consell per la República o el que sigui. Com si el problema fos que no ho hem fet prou cops i no que els polítics no fan aquestes votacions vinculants, se les passen pel folre, del primer a l'últim. I per això, partits polítics com la CUP no plantegen una alternativa real i es dediquen a beneficiar-se dels vots descontents de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Quant de temps continuarem així? No depèn de ningú més que de nosaltres mateixos. Pot ser demà, el mes vinent, quan s'alineïn els astres o mai. Pot ser amb representants diferents als que ens han portat fins aquí o sense ells. Però hem de tenir present que això és molt més difícil, perquè hem d'anar contra dues forces, contra les autonòmiques i contra les de l'Estat, que són el mateix. I cada nova oportunitat que tinguem i que desaprofitem serà més complicada que l'anterior. Benvinguts a l'últim diumenge autonòmic de 2020. Us desitjo unes molt bones festes enganxats cada dia a les notícies per participar d'aquesta bonica loteria que és saber si el govern prendrà l'endemà una decisió que arruïni la vostra salut o arruïni la vostra economia. Com a banda d'això no crec que ens perdem res, us espero el dia 10 en un nou programa d'una nova temporada de l'últim diumenge autonòmic. Això si no ens hem independitzat i per sentit el nom del programa. Aquesta setmana s'ha aprovat al Parlament la petició al Congrés espanyol d'una llei d'amnistia. Si esteu avorrits, us proposo que busqueu a Google quantes peticions del Parlament català han tingut èxit al Congrés espanyol. Per qui no ho sàpiga, amnistia ve del grec amnèsia. No sé si cal afegir massa cosa més. I estan d'acord tots els partits independentistes amb representació institucional, Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i la CUP. Amb aquesta amnèsia, l'Estat oblida els delictes pels quals s'ha condemnat a una sèrie de gent, de la mateixa manera que oblida tots els delictes que hagi pogut cometre ell mateix. Per tant, no es compromet a reparar res ni a no seguir reprimint en el present i en el futur. Mentre els amnistiats, a canvi, se'ls suposa una obediència i un compliment de deures amb l'statu quo, com va passar amb l'amnistia que tant es critica avui de 1977. És el mateix, amb la diferència que aquesta no passarà. És el que dona la solució política a un problema polític i és una solució global, més enllà de que l'indult seria una solució individual. I com que aquest és un problema col·lectiu, és un problema polític, la solució ha de ser política. Que l'Estat no té cap conflicte polític, que no necessita solucionar res. Ja ho té tot solucionat. Té els damnificats apuntalant-lo, custodiant els seus propis hostatges, confiant en una Europa que no té cap problema si Espanya no té cap problema. I els problemes d'imatge, en un món de Trumps, d'Orbans, de Putins, no són un problema. Tota gesticulació que fa Espanya contra l'independentisme, que genera 4 titulars a la caverna, és simplement material electoral dels partits polítics espanyols per perpetuar-se en el poder. De la mateixa manera que la gesticulació de l'independentisme i els 4 titulars que genera la premsa estrangera, una estoneta, és material electoral per fer el mateix a Catalunya. I les eleccions són un afer intern.
En aquesta qüestió, els comuns han decidit un cop més adoptar una posició equidistant entre l'independentisme i l'antiindependentisme, que té una agenda marcada per Vox. I un cop més, Esquerra Republicana, com a bons pagafantes que són, els excusaran i els seguiran considerant aliats, com els que asseguren que "t'estimo com un germà" és una autèntica declaració d'amor. I li segueixen pagant el beure un cop i un altre, amb la diferència que el beure aquí són les llibertats dels catalans i les catalanes. En aquest sentit, el Consell per la República, que recordem que va començar dient-se Consell de la República, va presentar ahir el seu nou full de ruta. Un full de ruta que hauríem d'agrair que sigui el que la Viquipèdia hauria d'incorporar com a definició del que és el processisme. Acumular una legitimitat que portem anys i anys demostrant i fiar l'aplicació del mandat de les votacions a ser més, com defensa Esquerra Republicana. Però en aquest cas, evidentment, es tracta de ser més votants de Junts per Catalunya. I estar preparats pel xoc, com Pere Aragonès afirma sobre el referèndum pactat. Nosaltres sempre hem parlat de les condicions per fer un referèndum d'autodeterminació, més que no pas les dates. I aquest és un dels aprenentatges que també tenim dels darrers anys. Hem de poder generar les condicions. Preparem-nos consisteix precisament a provocar totes aquelles condicions que debilitin la capacitat repressiva de l'Estat. Així possibilitarem les millors condicions d'èxit per a l'objectiu independentista. Necessitem la resposta explícita de l'Estat a la proposta de negociar un referèndum d'autodeterminació. El referèndum pactat, o l'activació d'aquesta fase, com diu textualment el document del Consell per la República, vindran quan a ells els vingui de gust, perquè ho fan dependre de tercers, que no tenen cap interès en que això passi. I mentrestant ens tindran entretinguts amb votacions virtuals de constitucions catalanes, que són com que votem guanyar 1 milió d'euros al mes de sou, amb eleccions autonòmiques on hi guanyarà el que l'Estat vulgui, com va passar a les eleccions anteriors, amb debats sobre amnisties que tothom sap que mai hi haurà majoria suficient per aprovar, els comuns s'hi han abstingut al Parlament de Catalunya, imaginem el que passarà en Podem Espanya, amb lamentacions davant de possibles inhabilitacions de Laura Borràs o fins i tot Joan Canadell, que ja està al punt de mira de la Fiscalia, i que evidentment si passa acataran com va fer Quim Torra, no és que tingui bola de vidre, és que tinc ulls i memòria, i amb estratègies judicials a Europa que no tenen res a veure amb la llibertat del país, perquè el país només el podem alliberar nosaltres. Ningú més hi té interès. Ja ho veieu, aquest podria haver estat l'últim diumenge autonòmic, però sembla que haurem d'esperar. Potser el primer diumenge de l'any vinent tenim més sort.